Aquesta setmana és la del retorn a les aules per començar el nou curs. Avui han començat el curs, per exemple, l'alumnat de primària i en molts instituts el de primer de secundària. Els de batxillerat i cicles formatius ho faran dijous. Aquest és un inici de curs plàcid, sense convocatòria de vaga, com va passar l'any passat. El debat sobre les ràtios i la matrícula viva i els ajustos per estabilitzar plantilles de professors marquen aquest inici de curs a Catalunya. En el cas de Vilanova, quasi 9.000 alumnes de primària i secundària s'acomiaden ara de l'estiu per tornar a la rutina. Les abraçades entre amics que feia 3 mesos que no es veien han estat una imatge habitual aquest matí, mentre esperaven que les portes s'obrissin per estrenar el curs escolar 2024-2025. Converses sobre com ha anat l'estiu, les motxilles carregades com sempre i pares tornant a la rutina formen part del ritual d'un curs que també presenta algunes novetats. D'entrada, equips docents més estables, baixada inicial de ràtios, que després pugen al llarg del curs amb la matrícula viva, i la prohibició de l'ús dels mòbils a les aules, tot i que a primària aquest és un problema menor. A Vilanova, aquest curs, 5.500 alumnes cursaran a primària i 3.200 ho faran als instituts de secundària, després d'un estiu que no tothom l'ha viscut igual. Per això, no tots han viscut el primer dia de curs amb la mateixa intensitat, alguns amb més nervis que d'altres. Estic molt nerviosa, és la primera vegada que vaig a aquest col·le. Jo aquest estiu m'he avorrit molt perquè no tenia res a fer a la meva casa. Vull tornar a l'escola també i vull també veure els meus amics a Barcelona. M'ho he passat molt bé aquest estiu, però aquest curs em feia una mica mandra de vendre a l'escola. I l'últim any a sisè i després a l'ESO. Aquest estiu m'ho he passat molt bé, però no volia tornar al col·le perquè em feia molta mandra i vaig a sisè i després a l'ESO i no sé què estudiaré. A mi a l'estiu m'ha anat molt bé. M'he anat de vacances a Berlín, he estat amb la família i sí, tenia moltes ganes de tornar a l'escola per veure els meus amics i tornar a la rutina. Les famílies són les altres protagonistes de la jornada. Com els alumnes, l'inici de curs després d'un estiu en el que han hagut de fer equilibris a casa és el tema de conversa. Tornar a la rutina, la despesa econòmica que suposa el retorn a les aules i el val escolar han estat alguns dels temes a comentar. L'estiu es fa llarg, tot i que nosaltres tenim sort de que podem gaudir de l'estiu amb els nostres fills, però ells necessiten al final estar en contacte amb els amiguets i una rutina que és molt necessària per ells. Es fa una miqueta llarg la gestió d'estar amb tots els nanos a casa, entre casals, vacances i tot plegat, i al final és recomanable que tornin, perquè al final, tot i que facin una mica de deures, ja no saben què fer. Hace 11 años nos mudamos a Barcelona, porque bueno, mi marido es aquí, y bueno, ahora decidimos de volver otra vez a Vilanova, y bueno, es un cambio, ¿no?, con casa nueva y también los niños que no han vivido aquí antes. Entonces, bueno, cole nuevo y todo, y creo que están un poco nerviosos para a ver qué tal el cole, ¿no? El nou curs comença amb la nova normativa que prohibeix l'ús dels mòbils als centres educatius, una mesura que l'escola Pompeu Fabra no tindrà gaire incidència, ja que actualment només es poden utilitzar a la sortida del centre. A Vilanova, les novetats del nou curs passen sobretot pel nou cicle formatiu de grau superior de sistemes electrotècnics i automatitzats a l'Institut Lluc i Rafecas i la creació d'una tercera línia de quart de primària a l'escola Pompeu Fabra. Aquí han començat el curs quasi 500 alumnes i una quarantena de professors. L'estabilització de la plantilla docent, malgrat els ajustos que s'han de donar, i unes ràtios baixes amb 19 alumnes per aula a l'escola pública i 21 a la concertada, són elements positius per aquest inici de curs a la capital del Garraf. La preocupació, però, és que les ràtios acaben pujant i calen recursos, encara que la previsió és que les matriculacions de primària baixin a partir del curs 2025-2026. La ràtio a I3 està aquest any amb 19 nens, està molt bé. Vull dir, la tendència ha estat a que la ràtio vagi baixant. El problema el tenim en la matrícula viva, que comencem amb 19 nens, però a mesura que anem augmentant, clar, hi ha molta gent que ve a viure a Vilanova, això és una realitat, i s'han d'anar omplint les escoles. Perquè una escola funcioni i funcioni bé, cal sobretot tenir un claustre estable
cal tenir la plantilla al complet i cal tenir els recursos necessaris. Hem estat tractant moltíssims casos de persones nouvingudes que venen a Vilanova i que estan dintre del que és el temps d'escolarització obligatòria, que per tant des de l'Ajuntament de Vilanova i específicament des de la Regidoria d'Educació hem de donar cabuda a les escoles que tenim i als instituts. Per tant, augmenta, evidentment.